La Policia Nacional ha alliberat una dona de nacionalitat romanesa que estava sent víctima d'explotació sexual a Eivissa. La dona havia viatjat fins a l'illa a mitjan setembre després que el seu suposat company sentimental, a qui havia conegut a través de les xarxes socials, la convencés que li trobaria feina. Una vegada a l'illa, l'home, també romanès, de 29 anys, l'agredia físicament i sexualment i l'obligava a prostituir-se. La policia ja l'ha detingut. El crit d'alarma el va donar la víctima telefonant a la policia romanesa.